Tot el sistema sanitari ha patit amb aquesta crisi de l'epidèmia. També l'atenció primària. Hem deixat de fer activitat programada. Hem traspassat molta d'aquesta activitat a consultes telefòniques o a visites virtuals. Però seguim atenent les urgències i, si cal, derivem aquests pacients a l'hospital. Atenem les consultes dels domicilis. Però, sobretot, també cuidem de les persones més fràgils que en aquests moments estan més aïllades i necessiten més recolzament. Hem de pensar també, però, que aquesta epidèmia encara durarà setmanes i ens hem de preparar per al futur. Què farem després d'aquesta epidèmia? Com recuperarem aquella activitat que hem deixat de fer? Com farem tests serològics a la població que tinguin sentit epidemiològic? Com cuidarem el dol de les persones? Com recuperarem o ajudarem a la recuperació dels malalts? I també com potenciarem la nostra aposta comunitària? En aquesta crisi hem après moltes coses. Algunes d'aquestes que hem fet bé les hem de continuar fent bé i aquelles que no han anat tan bé hem d'aprendre per rectificar-les. Però hem demostrat que tenim una capacitat organitzativa, de gestió i de resolució molt important. I per això cal que seguim treballant en tenir la màxima autonomia per poder-nos responsabilitzar de la salut dels nostres ciutadans.